l'home del temps diu que cap a les 12 farà sol, o sigui que hem d'esperar cap a les 12 per anar cap allà. Apa! És el primer cop que vinc amb la bici per aquesta part, per aquest costat del poble. L'objectiu és arribar a Klitmuller, a veure uns búnkers, a veure si arribo o em quedo pel camí. Espero que no. He sortit de Vestervik i ara hauria d'anar cap a Hanstholm. I aquí estic passant per una mena com de... Mira que és una església. Mira, que bé. Aquesta pujadeta m'està matant i no queda res. O sigui que... No sé si es veu pel sol. O sigui que... Vinga, va. Seguim cap endavant. Ai, a 60 només puc anar. Això és... Se suposa que és un parc nacional o... Més o menys, jo no sé. Però bueno, encara queda un bon tros. Això se suposa que és el National Park. O és part del National Park. Porto 2 hores pedant i estic fins als collons ja. Hòstia, tu, gairebé me'l passo, tu. És aquí on vaig. Se m'ha fet llarguíssim. Doncs he preguntat amb ell i s'ha fet l'orni. I no sé, he arribat aquí, suposo que he d'anar cap a la platja perquè aquí s'acaba el camí, el caminet, o sigui que res, cap a la platja. Ui, allà hi ha un senyor. Aquesta gent eren alemanys, de fet, i m'han dit que hi ha a Holm, bueno, el poble aquest, no sé com es diu ara, però que està també cap amunt, a 10 quilòmetres. M'han dit que hi ha un museu de búnkers i al principi no m'entenien, però és que cony, hòstia, no és tan, o sigui, encara que no sàpigues l'idioma, búnker, encara que sigui búnker, hòstia, tu, si estàs a prop, si estàs a 20 metres, per què no m'entens? Putos vells. Doncs mira, finalment, sembla que és això de segon dels búnkers, sí. I el mar que està una mica... Oh! Finalment, puto búnker, hòsties. Però que hi ha més d'un que sí, és que els tenia les morts, cony. Ara amb el sol de cara no veig una merda. Aquí hi ha una altra i no estic per aquestes merdes, tio. O sigui, pots anar a preguntar pels putos búnkers i aquí hi ha uns quants, no? No és que hi hagi un, no. I és collonut perquè no he anat als búnkers del Carmel i en canvi vinc als búnkers d'aquesta merda de poble. Klitmuller. Però vols dir que... Ui, el sol, que no es veurà res amb el sol. Doncs no sé. Aquí deu ser la porta, suposo. Sí, no? Què? No m'hi ficaré perquè sóc un cagat, però sí, aquí deu ser... No sé, no m'hi ficaré, Encara... Ui, mira l'ocellet. No sé si es veu, perquè està molt fosc. No sé. Allà també veig un altre. No sé si de res. Això és el que he vingut a veure.
Totes les onades van amb escuma. És una escuma guarra. Una merda de platja, no? Ja està. Ja he vist els de Mula. I ja està. A casa. A veure si no ens quan trigo. Perquè he sortit a les 11 i he arribat a les 2. Doncs compte. I a veure si no faig figa. Perquè estic cansat. I no puc ni res, o sigui, no puc ni agafar l'autobús, o sigui que he d'anar amb bicicleta per collons. Per collons. Que vagi bé el dia. Adéu. Espera. Soma. Re, cap a casa.